L'Associació d'Estudis Fallers ha presentat la col·lecció completa digitalitzada de la revista fallera Pensat i Fet. El que s'ha fet ha sigut el que haguera sigut en uns altres temps una edició facsímil en paper. El que passa és que això seria una obra monumental i el tenim en digital, digitalitzat, però no és que s'hagi escanejat, és que s'ha escanejat, s'ha restaurat, s'ha netejat i podem trobar, això sí, en la pantalla del nostre ordinador, una imatge molt semblant a la que van tindre els nostres pares, els nostres avis i besavis, fins i tot, quan anaven al quiosc a comprar a principis de març la revista. La revista Pensat i Fet va ser la gran revista fallera, la pionera, la que va consolidar el format, però va ser molt més que això. Va ser una intermediària entre el camp cultural valencià i el món de les falles i un públic ampli, i és una eina fonamental per entendre l'evolució del camp cultural valencià durant el cor del segle XX. L'aparició de Pensat i Fet va suposar un revulsiu per al naixent món de les falles. Tenia tots els elements per a tindre un èxit immediat. La veritat és que ho tenia tot. Per a començar, va ser la revista que va consolidar el format de revista fallera. Era una revista que publicava els esbossos de totes les falles que s'anaven a plantar cada any i amb això atraïa un públic molt ample. A més, això ocupava normalment el centre de la revista i abans i després n'hi havia col·laboracions literàries, articles d'opinió, auques, tot un autèntic magazín cultural relacionat amb el món de les falles i més. La línia editorial és molt difícil fixar-la en una sola frase, perquè ahir publicava molta gent i, clar, són molts anys. Però el que sí que és un referent del valencianisme. Clar, no és el mateix el valencianisme 1912 que en els anys de la República que després de la Guerra Civil. I el que sempre fa és mantindre, diguem-ne, la flama del valencianisme en els diferents moments. Al principi es tracta quasi de consolidar una opinió pública valencianista, pensant, per exemple, en un estatut. N'hi ha moltes referències a l'Estatut d'Autonomia fins al 36, i a partir del 40, clar, es converteix en un espai de resistència cultural. Si s'analitzen els continguts de la revista, hi destaca el caràcter integrador del valencianisme que es mostra en aquestes pàgines. I volia destacar com això, la revista Pensat i Fet demostra que és possible anar junts fent cultura, fent alta cultura en valencià, que sempre és molt necessari, i al mateix temps parlar de la festa, viure la festa, ser molt, molt, molt faller i al mateix temps molt valencià, viure en valencià i dignificar la nostra llengua.